L'Associació de Dones de l'Aurora de Lloret de Mar ha convocat la 7a edició del concurs d'eslògans contra la violència masclista. Fins al proper dimarts, dia 10 de novembre, tothom qui ho vulgui pot deixar la frase que proposa a les caixes instal·lades tant a la Biblioteca Municipal com als instituts de Lloret de Mar. La frase guanyadora serà l'eslògan que presidirà els actes que es faran a Lloret de Mar a motiu del Dia Internacional contra la Violència de Gènere el proper dia 25 de novembre. Després de 7 edicions del concurs, l'associació es mostra satisfeta sobretot pel que fa al ressò entre els més joves. Doncs t'haig de dir que la màxima quantitat és dels instituts. La gent jove de 15, 16 anys i 14 fan uns eslògans increïblement bons. I això vol dir que dintre de la cultura de l'escola ja comencen a conèixer el respecte que ens mereixem uns i els altres. No hi ha d'haver violència de cap mena. L'Associació de l'Aurora és una entitat formada ara fa 10 anys i que va néixer amb la voluntat de fomentar la participació femenina i treballar per la igualtat. Entre d'altres, organitza xerrades com la que el mes passat va fer sobre Neus Català en els dijous a l'Aurora, així com el Banc del Temps. Nosaltres, a través del Banc del Temps, que ho dinamitzem l'Aurora, posem en contacte amb gent del poble que fa favors entre ells, sense cap cost, només per al temps. I aleshores tenim més de 170 ja socis que quan necessiten alguna cosa ens telefonen, els hi donem 2 o 3 adreces amb telèfon, 2 o 3 noms, i aquestes persones es posen en contacte i es fan favors entre ells sense cap cost. Una xarxa social liderada per dones que porta ja 10 anys a Lloret de Mar. Si vols participar al concurs d'eslògans contra la violència de gènere, també hi pots participar fins al dimarts que ve al correu electrònic auroralloret@gmail.com.